25 años, pero el otro día también, en el restaurante de Santa Rosa, vaya a comerse allí, va a ir un representante de, de... ¿qué era? De vajillas. Mira qué semana van a hacer en un sitio de Alicante. Semana los arroces. Pues vaya a probarlo. Hecho, va a ser un éxito el primer año. El primer año y de ahí vamos a comenzar, va a comenzar I mira, 25 anys per bateria. Aquest restaurant no pot va fer, que va ser dos anys només, i ja no ho va fer més. I nosaltres hem continuat, i continuat. Ara ja estan tots fent Semana dels arroces, Semana de la so. Antes no sé això. Vaig començar a fer-ho jo, però ja dic, 25 anys. Que n'hi ha una cosa curiosa, que l'any passat va ser 23, i s'han saltat els 25 en seguida. Perquè resulta que un matrimoni que venien tots els anys, tenien guardat tots els de tots els anys i un dia dic, vostè me'ls treia, jo els veia més va dur, i el tretge l'havíem repetit. Dic, dos voltes el tretge, no ho van donar compte, Vam fer el tretge durant anys seguits. Pues este any han fet un error, en vez de dos errosos, que realment és un jaleu dos errosos, saps? Perquè apliquen unes taules primer, altres, i en la cuina, dos arrossos del primer, eh, quatre del segon, i és un jaleu. Dic, pues anem a fer una cosa, anem a fer un error soles. I han fet dir dies un error volíem fer una de carn i una de peix, però a ja, última hora tots de peix, perquè n'hi ha piceta, com està el jamón i coses de carn, després l'arròs de peix, sempre si algú vol arròs de carn, tu se pot fer, eh? I jo crec que comencem el dilluns en un arròs de rajà, en allà tendres i cigales. El dimarts estem en un arròs de langostinos en Vieires. Està molt bo, això està boníssim. El tercer dia, un clàssic de tot de... el que més venem en el restaurant, i si el que va menjar Ferran Adrià, quan va vindre, Y Paco Roncero también. Eh, que la banda en Chofetes y en unas Gamber Rogers. El cuar día, el de Centolla, es de espectacular. Una centolla de las rías, la me acompaña también en tropezones. Sí, un poco de rap y un poco de sepia. Pero si no, la Centolla le da un mold de sabor, pero no te De eh, sabor. Entonces, siempre la por sepia y rap. Y el cuar día, el último día ya, el de, de toda la vida, el de boán lo que le han por unas Unes Galeres, que le un sabor también, aparte de Bogán, mold de sabor. i crec que és rap. No, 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 jo durant molts anys, per exemple, eh, he fet arrossos que m'he dit la gent. Eh, eh, jo, ma mare feia l'arròs de, de festa major. L'arròs de festa major, quin arròs era? Pues era, era el diunsos, de tot el que sopla el fin de setmana, feia un arròs. I l'arròs de festa major. Pues anem a fer aquest l'arròs de festa major. Un d'això, de, de, de Xixona, que va ser, arròs en capots en Capoll era eh, fer un arròs normal de carn i li provem després el pimiento de piquillo, el verd, i era Capoll. Arròs de poquerons, i la gent, i jo anava pillant idees d'arrossos, d'arròs que després s'han quedat en el restaurant, i arrossos que han passat en la setmana eixa i després ja no han fet més voltes. I bé, tots els dies un cortador de jamón, tenim un poc de marisquet, de mercat, el que n'hi hagi de mercat, per això he posat un toque de marisco per no complicar la vida, ni per quisquilla o gamba, el que n'hi en el mercat. Eh, salassons, també, perquè m'he un poquet el colesterol. Atenció, atenció, no? s'ha anat de l'atenció i, i cosetes de mercat. Van a dir al mercat i després gintòrics. Eh, pues, oh, oh, oh. Saps que és realment una satisfacció perquè la gent durant tot l'any estan tocant per telèfon i, i quan és la setmana de l'assos? va ser la setmana passada. Me caguen la mà, ja me n'ha passat. I, i és el, tot l'any, pràcticament, és una, i és una satisfacció dels clients. Tenim que vindre aquest any que ve a la Rossa. De fet, hi ha gent que ara tinc problemes, però hi ha gent que es va apuntar l'any passat. Quan faig la setmana a Rossos, el divendres apunta molt ja, i es vaig apuntar, i ara hi ha gent que no tinc el telèfon, dic, vendran, no vendran, i estem entre comillas a veure què passa, saps? Perquè el divendres el tenim overbooking, no vols cap ningú més. Sí, treballem bé. Eh, també he tingut la sort de l'autovia, ve molta gent de fora, i gent que passen, i han parat ahí, s'acuerda, acuerda? l'any eh? el año pasado nos íbamos a Málaga i paràm aquí, ah, pues sí que me acuerdo ustedes. Realment jo me'n recordo molt de la gent, eh? Jo a volta he vingut gent i han vingut l'any o dos anys i dir, l'última volta que vaig dinar, vaig dinar aquesta taula. I, ¿I com te'n recordes? Dic, eh, me s'ha gravat. És la meva feina, o sea... i el que vam menjar. Té va vindre un amic meu i van vindre les filles, que són majors ja, i van dir, comisteix, com l'abuela en esa mesa, i comisteix emperador les dos. No puede ser que te acuerdes de mí, me acuerdo perfectamente. Y para parlante de fará lo menos dos eh, años.